de nou. Avui estic aquí per explicar-vos la valoració del senyor Puigdemont sobre els fets de l'1 d'octubre i aquest també opinar sobre el discurs que va fer al rei. En primer lloc, el senyor Puigdemont considera que el dia 1 d'octubre es van viure moltes emocions, que tothom va veure imatges simbòliques i rebutja la violència contra la població civil. El senyor Puigdemont recorda l'actitud pacífica del poble català, reivindica el dret a decidir i, a més, diu que s'ha de respectar el camí democràticament marcat per la voluntat dels ciutadans. La segona part del discurs del senyor Puigdemont aniria adreçada a la valoració del discurs que va fer el rei i que el senyor Puigdemont no comparteix ni accepta. Puigdemont considera que el rei va dirigit només a una part dels ciutadans i que rebutja la societat catalana, el poble català, i per tant no comparteix la seva. Diu que el poble català es sent rebutjat, ignorat i també critica que el rei no hagi fet referència a les víctimes que van haver en la violència policial que es va viure el dia 1. L'empresonament de presos polítics, la jutgessa Alemena els imputa als exmembres del govern un delicte de sedició i un delicte de rebel·lió que a continuació explicaré molt breument. La sedició consisteix en un alçament públic que busca l'impediment de l'aplicació de les lleis o bé impedir a un funcionari públic que compleixi amb l'exercici de les seves funcions. Des del punt de vista considero que sí que existeix que sí que es donaria una conducta típica del delicte de sedició, mentre que no es donaria en el cas d'un delicte de rebel·lió. El delicte de rebel·lió consisteix també en un alçament públic, però amb violència. Considero que no hi ha un alçament amb violència en aquest cas i, per tant, no estic d'acord amb la decisió de la jutgessa Alemena. Finalment, penso que es podrien haver adoptat un altre tipus de mesures, com per exemple les inhabilitacions, i considero que aquest tema és un tema constitucional i que no s'hauria de resoldre per la via penal.